l'estació de l'AVE d'ací de València, i el que vegem així enfront és una quantitat increïble d'anuncis de clubs. Sí. Client que vaig a un d'estos llocs, tu te vas a emportar una propina. comissió. No teniu curiositat per saber què paguen per una tanca comixes que n'hi ha ahí? Es nota que aquest negoci mou molts diners. Ell no fica la direcció, però vosaltres suposo que sabeu on estan tots. Sí, de sobre. Estem parlant de locals que estan en finques que exteriorment no No saben se que ve això està nada, ahí. no se ve nada. Chicas de alto standing, 30 euros completo, precios anticrisis. No m'agrada. Gens. Això és un perill, estos cartells? Son los que sabemos que más incitan a la distracción. Ellas se colocan en sitios que son especialmente peligrosos para la seguridad vial. No sé si la coneixes, perquè això és una senyal que en Itàlia existeix. Atención, prostitutas, sí. Esta no es la solución definitiva, pero ¿por qué no introducirla aquí?